Aquí veiem un arbre que té un diàmetre considerable ja, estem parlant de potser uns 9 centímetres, i veiem que inclús així, un arbre que no és tendre, els conills volen rosegar perquè són rosegadors i ens estan fent malbé el protector. Fixeu-vos que també estan ferint també al tronquet. Estem rumiant en canviar tots aquests protectors de plàstic i posar uns protectors que es puguin eixamplar més i que siguin més consistents. És un protector fet de malla, que és més resistent que el plàstic, que es pot col·locar una vegada doncs, l'arbre ja està plantat, perquè es pot estirar. S'estira i com que té la preforma, doncs abraça a l'arbre. Hem trobat això en el mercat. Aquest és una mica curt. El que farem és fer una comanda especial de 80 centímetres, perquè tenim por que els conills s'emparrin una mica si deixéssim aquest. L'alçada serà com els de plàstic i l'avantatge és que el podem fixar, el podem posar amb l'arbre ja plantat i la malla permet que corri l'aire, per tant no serà refugi de les tisoretes, que en tenim moltes, i ens protegirà contra els conills. No ens preocupa el tema de l'herbicida perquè aquí tractem mantenim el sòl lliure d'herba, picant, i amb l'herbicida Finale. I al Finale, si toca el tronquet, no passa res.